Amb tan sols 4 anys, en Guillem León Toni va començar a estudiar classes de música aquí al Conservatori Professional de Música de Badalona i ara es troba a tercer del Conservatori del Liceu, on també imparteix classes de piano. Hem de dir que aquest últim any ha participat en diversos concursos, com per exemple el concurs Arte Piano, on va guanyar el Premi del Públic, i també va participar en el concurs Gloria Artis, on va quedar segon, i el concurs Bella Music Foundation, on va quedar tercer. Anem a parlar una mica amb ell perquè ens interessa, el que ens interessa és conèixer-lo. Bona tarda, bona tarda. Com estàs? Bé, molt bé, moltes gràcies. Ara estava comentant una mica al públic una mica sobre aquests concursos en els que has participat. Com ha sigut participar en un concurs, en aquests tres concursos, diguéssim, d'una forma diferent, com per exemple de forma online? Bueno, clar, el format del concurs normalment, abans de tot el tema de la pandèmia, el format normalment és més estil concert. O sigui, quan tu toques un concurs tens un públic i ara que es fa online i que es treballa sobretot amb gravacions, en certa manera sembla que aquesta pressió desaparegui, no? Ja, com que no hi ha públic, ja doncs pots fer una mica el teu aire. Però precisament per això, com que tens l'opció de tornar a gravar una vegada i una altra vez, i com que mai un està content amb el que fa, doncs et pots passar fàcilment hores davant del piano gravant una vegada i una altra i una altra i una altra. I bueno, realment és molt diferent, no té res a veure una cosa amb l'altra. Et consideres molt perfeccionista? Molt, moltíssim. I com és actuar, per exemple, al Teatre del Liceu? Perquè tenim constància de que ho vas fer. Sí, al Teatre del Liceu vaig actuar fa un parell d'anys gràcies a la Fundació Grupo Sifu. I va ser, va ser potser la primera vegada que actuava en una sala així de gran, per dir-ho en termes, potser és una mica tonto dir que és gran, és una de les sales més importants de Barcelona, no? I res, és una experiència que et deixa una mica fora de lloc, no? O sigui, posar-te davant del piano en una sala que sents, perquè aquestes coses quan et poses davant del piano es nota moltíssim, que hi ha tanta gent, que és una sala de dimensions tan enormes i que té tot la història del Teatre del Liceu, diguem-ne, doncs és un moment molt especial. Et dona pressió potser al moment? Sí, això també, perquè pressió em dona moltíssima. I escolta, sabem que procedeixes de família de músics, això és així? Sí, el meu pare és organista i pianista de jazz. Jo no he seguit aquesta tradició, o sigui, ell treballa sobretot en l'àmbit del jazz, i jo de jazz, diguem-ne que en tinc poca idea. O sigui, no, jo he anat per la música clàssica, que és completament diferent, però sí, el meu pare és músic també. I com va sorgir aquesta vocació per la música clàssica? Perquè clar, si tens, diguéssim, família que es dedica potser al jazz, sobta una mica. Sí, bueno, no sé si va sortir de cap lloc en particular. Jo, quan era petit, doncs, clar, el meu pare, nosaltres teníem un teclat i el meu pare em feia tocar, doncs, és el que els hi fa als nens petits, no? Un dit anar tocant, no? I bueno, i des d'això que vaig passar a entrar al conservatori, en un conservatori, clar, la formació sempre en un principi és clàssica. I hi ha gent que comença el clàssic i acaba en el jazz i bueno, hi ha de tot. I jo doncs, vaig començar clàssic i segueixo en el clàssic ara de moment en el tercer superior. Guillem, tu tens una discapacitat, però això no t'ha impedit fer el que realment et motiva. Perquè la gent sàpiga potser com és aprendre música, diguéssim, amb aquesta discapacitat, dista molt de potser una persona que no la té, perquè potser és igual. No, en molts aspectes no dista quasi gens. L'única cosa que realment és molt diferent, clar, és la lectura de les partitures, perquè nosaltres no podem interpretar un pentagrama, com és natural, llavors existeix un sistema de braille musical. Jo no sóc gaire fan del braille musical, és un sistema que a mi no em sembla del tot eficient, almenys de la manera que està implementat ara. És un sistema completament lineal, no? O sigui, la música, quan tu llegeixes un pentagrama, tens una visió global de la partitura, diguem-ne, i quan es llegeix en braille això no existeix. És tot analític, és tot lineal,
una nota, per exemple, que jo que sé, quan tens una nota que ha de tenir un accent, un staccato, un ha de canviar d'octava, doncs això ja són 4 o 5 signes. Llavors, clar, el que una partitura normal pot ocupar-te, no sé, dues pàgines en braille, doncs potser en són 8. Llavors és molt més difícil. I a més en el piano, que hi ha diverses veus a la vegada, és més d'una nota a la vegada, doncs és més complicat. Doncs abans de veure't com toques, que ja hem vist una mica quan jo estava parlant de tu al començament, projectes, com veus enfocat el teu futur, què veus, què faràs? Això és una mica difícil, sobretot em sembla que pels músics és un tema una mica delicadet i sobretot estan el professional i el superior, jo crec que molt poca gent té clar el que vol fer, ni el que fa, ni res d'això. Jo ara mateix, quan acabi el superior, el que sí que tinc pensat és fer el màster d'interpretació del piano. Tinc un parell de llocs pensats per estudiar, segurament fora d'aquí d'Espanya. I després, doncs, estarà el que es pugui. Bueno, seguiràs amb la vocació. Seguiré, i tant. Doncs molt bé, et deixem que toquis perquè puguem acomiadar aquesta connexió, doncs, veient una mica el que saps fer, no? Que és música. Moltes gràcies.